Hola, Minecrafters! Sóc el Pardals al Cap i avui comencem una nova partida. Una nova aventura a Minecraft. Sí, estic supercontent. M'ho estic passant superbé en la Peixito, en la sèrie d'Obsidiana, i em tocava començar nova partida i he pensat, pues venga, anem a compartir-la també. Pues, op, un moment, que vull marcar l'Spawn Point. El Spawn Point és el punt d'inici on apareixen tots els jugadors. I té unes propietats especials, ¿vale? Fan servir més endavant, molt més endavant, de fet, però està bé tenir-lo localitzat. ¿Vale? He apuntat les coordenades, però m'agrada fer una marca per quan l'estàs buscant localitzar-lo més ràpid. Bueno, tinc moltes idees. Una d'elles és on vull fer la base. Un moment, uns cops de puny a un arbre. Sí, pim-pam, pim-pam. Molt bé, tot molt normal. Però així comencen totes les partides de Minecraft, fent fusta. Bé, la idea principal és fer la base a una illa de bolets. Bé, ja explicarem, aniré explicant per què, però com que té unes propietats especials, em sembla que pot estar molt bé. Ara veurem. Bé, si la trobem, perquè és un bioma una mica raro. Espera, que em faig un destral. Molt bé, així. Vinga. Pues, per exemple, una de les característiques és que no surten, no apareixen monstres, ¿vale? Al Minecraft, si heu jugat una mica o heu vist alguna cosa, al vespre surten monstres. Pues, en aquesta illa, no. ¿Vale? És una illa que està enmig de l'oceà i on només creixen bolets i unes vaques, que es diuen les champivaques. I a veure si la trobem. És raro de trobar, també, vull dir que igual hi fallem. Com que la recerca serà llarga, crec que aniré fent talls al vídeo. Espera, recullo la taula. I mira, una selva. I això, faig una mica més de fusta i torno quan passi alguna cosa interessant. Doncs ja tornem a ser aquí. Hem trobat pedra i vaig agafar-la immediatament. La pedra serveix per millorar les eines. Vale? I a més de ser un bloc de construcció, les eines de fusta trenquen molt poc i molt a poc, i en les de pedra la cosa millora una mica. També em podré fer un forn per quan trobi menjar, que espero que sigui ja, perquè encara no he trobat res, i a ser possible que sigui de carn ovella, perquè les ovelles, a més de carn, donen llana i ens podrem fer un llit. En el Minecraft, si poses al llit i et poses a dormir, quan arriba el vespre, es fa de dia immediatament. Per tant, et saltes aquest temps de monstres i tota la partida, al principi sobretot, pues és més fàcil. Vale? Vaig agafar tota la pedra que pugui i fins ara mateix. He trobat ovelles! He trobat ovelles! Necessito tres. Tinc dues. I aquí, necessito tres perquè es necessiten tres de llana per fer un llit. Vinga, a veure si n'hi ha més, a més, podrà encarregar de menjar. Sí. Molt bé, vaig a matar-les totes i fins ara. Ja torno aquí. Bueno, si hi ha ningú... No. Doncs vinga, agafarem aquest carbó. El carbó serveix per moltes coses. Bàsicament per fer torxes i il·luminar els llocs i per cuinar. O sigui que d'aquí res, menjarem. Fins ara. Torno-s aquí perquè no em puc creure la sort que hem tingut. Hem trobat una aldea al costat de l'Spawn Point. Vale? Les aldees són poblats on viuen, en veurem algun, segur, uns aldeanos, mira-te'l, aquest un, vale? Que, amb els que pots comerciar. Vale? I a vegades tenen una caseta que es diu Blacksmith, on hi ha un cofre amb un tresor. Hi pot haver re interessant o coses molt interessants. Vale? Els aldeanos, me vaig agafar tots els cultius que pugui. Tots. Això és remolatxa, doncs vinga, remolatxa. Els aldeanos, segons el color de la camisa, pot saber més o menys amb el que comercien, ¿vale? I els marrons solen ser grangers, els
blancs i marrons solen ser carnissers, per exemple. S'està fent fosc, vaig agafar el blat i em faig el llit per allà. I hi ha un tipus molt especial que és el llibreter, que és el que porta l'abric blanc. Ja, ja, me'l faig ja. Que no comencin a sortir zombis i històries. A veure, 3 de fusta, 3 de llana i llit. Molt bé. Vinguem aquí i a dormir. Ei, hem aconseguit passar el primer dia sense morir. Molt bé. Doncs ho recullo tot i començo a saquejar a la d'allà. Bon per tot, tot. No els hi deixo res. Vale, aquests llibreters venen, comercien llibres a canvi de marantes. Vale? Aquests llibres que et venen poden no valer res o poden ser molt interessants. Espera, faig un forn i cuino abans de morir patèticament de gana. Vinga, aquí, així. Molt bé. I una costella d'ara, no? Que ens menjarem aquí ara una o unes quantes. Vale. Jo sóc molt fan dels encanteris. Els encanteris es poden aplicar després a les eines, armes, armadura i modificar com es comporten aquestes eines. Per exemple, pots fer un encanteri d'eficiència que millora el teu pic. Per tant, piques més ràpid. Vale? D'això va. Ja, deixa'm menjar. I així, es poden, hi ha molt tipus d'encanteris que ja anirem veient. Vale? Vaig a explorar-ho tot, a veure si hi ha sort. Tenim el blacksmith, castanades, més blat, És una aldea gran, eh? Hem tingut sort, crec. A veure si hi ha sort, ja hi ha un bon llibreter i... Per aquí no. No puc saltar per aquí. A pujar la muntanyeta. Mira, ja està. El blacksmith aquest. Sí. A veure un pou. Mira, veus? Aquí dintre segur que hi ha un llibreter. Després buscarem la porta. I això és el blacksmith. Aquí dintre trobarem un cofre. A veure què ens donen. Hola. Oh yeah, diamants! Molt bé, 3 diamants. Amb això ja ens podrem fer un pic o una espasa si ens urgeix el tema. Vale? I també ens donen una sella de muntanya. Em sembla que he vist cavalls abans. Amb els cavalls es viatja molt més ràpid. O sigui que igual en busquem un ara mateix. Bueno, aldea saquejada de dalt a baix. Tampoc hi havia gran cosa. Vale? I el llibreter estava amagat i no he aconseguit veure què tenia. He estat pensant a veure com podien trobar l'illa de bolets i em sembla que el millor és tirar cap allà. Vale? Tirar per al desert, que sempre acaben a una extensió gran d'aigua, un oceà, i a veure si hi ha sort i trobem la nostra illa. Vale? Intentaré mantenir-me a la frontera dels dos biomes per poder anar agafant menjar i fusta i altres materials, i si en trobo coves, pues farem una mica de caving, que diuen els anglesos. Vale? Explorar les coves és perillós, però no has de picar gaire per trobar els tresors. Ferro, bàsicament, és el que hauríem d'aconseguir ara. Vinga, vaig a veure aquesta aigua i fins ara. Acabem de passar el segon vespre i de moment res de res, només molt de menjar. Ei, una mula! Vaig a domar-la, si me'n recordo com. N'hi ha dues. A veure com era. Muntant-la. A veure. Així, en plan western. No. Una altra vegada, no. No en té pinta, eh? No es deixa. Vaig a provar donant-li menjar.
Les mules molen, sí, és així. Molen perquè els hi pots posar un cofre. Mira, ja el tinc. Atxa. Sí, corazoncito, jo també t'estimo. Vine cap aquí. Molt bé. Va, però és un ruc. I als rucs no se'ls hi pot posar cofre. Però sí que es poden muntar. Sí, que li poso la sella i em converteixo per un dia amb el fa violer per dalt, al cap. A veure... Molt bé. Vinga, anem, Federico! Fins ara! Estic aquí patint com una bèstia per poder matar un esquelet que he aconseguit que s'apropi a la paret, però quasi em mata. I és que fan una pupita... Però tot aquest ferro s'ho val, eh? Molt bé, ja el tinc. Mort. Pues això és el que té el caving. Vale? Ho passes malament, aquí he explotat un creeper. Ho passes malament perquè vas trobar uns molts monstres, però... Això, et trobes el ferro així, sense haver de picar gaires blocs. Vale? Espero aconseguir prou ferro per fer-me almenys una part de l'armadura, m'agradaria, vale? Però crec que això seria massa sort. Però, això, vaig viatjant amb el Federico, faig moltíssima via. El que passa és que s'ha acabat el desert i no hi havia mar. O sigui que anirem en l'altra direcció a veure si ho aconseguim. Vinga, acabo i fins ara. Tornem a ser aquí, al poblat del principi. He fos tot el ferro que m'he trobat fent caving, que ha estat una barbaritat, i he aconseguit fer-me l'armadura sencera. O sigui que ara veureu que guapo que estic i continuaré explorant amb el Federico. Guapo! Sí, senyor. Pues venga, fins ara. Pues estava per aquí matant unes ovelles i he tornat enrere a buscar el Federico perquè m'he trobat això. Un temple del desert. Molt bé, molt bé. Anem a això, a espoliar-lo. A veure què trobem. Els temples del desert, bàsicament, tenen una sala secreta, vale? On hi ha trampes i cofres amb cosetes. A veure què ens donen aquest cop. Vale? Amb el Federico hem avançat moltíssim i estem bordejant ara aquest desert. I bordejant-lo, ens vam trobar perquè està just a la frontera. Aquí, quasi, quasi, tocant el verd. Vaig a buscar l'entrada i espero que no sigui molt complicat, perquè sent de dia, no serà molt complicat. Aquí sota d'aquesta deixant la púrpura hi sol haver, bueno, hi ha sempre la sala secreta. Vale? El mar, no, un riu. Aquí a vegades surten aranyes, anem a mirar. Està una mica fosc, però bueno, jo crec que serà segur. Sí. Vaig a picar cap a baix. Vale? En el temple del desert has d'anar en compte de que al mig de l'habitació que està d'aquí baix hi ha una placa, doncs, que si la trepitges, doncs tot explota. Si la trenques, ja no explota. Vale, vaig a il·luminar i a veure que ens trobem en aquests cofres. Com veieu, no està molt complicat, eh? Tiro blocs que no em fan falta. Aquest d'aquí. Pues hem avançat molt amb el Federico, però de l'illa de bolets ni rastre, eh? O sigui, zero. I el que és pitjor, que de mar, ni zero. Aquí, que ens donen una corda, que l'agafarem tota. Ossos, ferro, que l'agafo ja. Ossos, que també agafarem. Més corda, pólvora. I més pomes daurades. Les pomes daurades, la corda i la llenya ens van portar, la fusta. I què estic fent? No, això no. Que era la poma que vull agafar. Vale. I el que també vull portar és la dinamita. Reinteressant, realment. Molt, molt normalet aquest temple.
Vale, pues aquí sota hi ha dinamita, que si haguessin trepitjat la trampa, pues hagués explotat. I adiós muy buenas. Sí, tanta dinamita mata, però sí o sí. I aquí amb el diamant trencant-la, com un valiente. Pues continuarem explorant després d'agafar-ho tot. Vaig a fer lloc a l'inventari, que el tinc fet un desastre. No, la dinamita, ara. Que el tinc fet un desastre i agafat tot el que hi hagi en els cofres. Que amb l'inventari tan ple sempre és una cosa que es complica molt. Que m'interessa, que no m'interessa. Com que anem cap a una illa de bolets, estic agafant tots els cultius que sigui possible, perquè com que no apareixen i no sé què en trobaré abans, segurament un desert, pues, millor anar carregat de tot el que puguem. I espero trobar-m'ho alguna altra aldea, qui sap si algun altre temple. Espera, no. Això sí que ho vull. I ho posaré aquí. Vale, tots. Molt I anem fent d'inventari interessant. M'agradaria trobar-me algun llibre, també. Un cop fem la base, ja tenir els cofres també me'ls emporto. Un cop tenir ja, pues jo què sé, poder fer alguna eina interessant. O protegir-nos millor, vamos. Bueno, vaig sortir, sortiré per aquí. Vaig a fer una torre. La pedra. Sí, la pedra. Vale, pues venga, cap amunt. I faig un tall aquí. Fins ara. Pues hem canviat el Federico per una barca i aquí estem, buscant l'illa de bolets. Fins ara no hi ha hagut sort en l'illa, però sí amb els temples. N'hem trobat un parell i ara acabem de saquejar el que està al costat d'aquesta aldea i estava mirant que tenien... Espera, m'ha tocat mort. Els llibreters. A veure tu què tens. Reparació automàtica. Uau! Uau. Aquest és el millor encanteri que hi ha. Aquest encanteri el que fa és que les eines, armadures, es reparin automàticament amb els punts d'experiència, vale? Que és la barra verda aquesta on ara tinc un 14. I tu què tens? Durabilitat 3, també grandíssim encanteri. I molt bé aquest també de preu. Vaig a capturar les coordenades. I espero que quan trobem l'illa no estigui molt lluny d'aquí perquè tornarem. I encara no he explorat el blacksmith. A veure... Ei, dos diamants més! Bravo, bravo, pedazo de aldea. Pues com podem veure, l'inventari el tinc ple, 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 ple de coses interessants. Ferro, llibres encantats, or, diamants... Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé. Gran partida. Hem tingut molta sort, també hi ha que dir. Tot menys trobar l'illa. Fins ara. Tierra a la vista! Sí, l'hem trobada. L'hem trobada i no està molt lluny d'aquesta darrera aldea que acabem de veure. Entremig, n'hem trobat una altra. També hi ha que dir-ho. O sigui, aquest desert, aquest darrer desert estava ple d'aldees. Bueno. Oh, que bonic. Quin port d'arribada. Sí, senyor. Em sembla que això serà l'Iticraft. Sí. A més, s'està fent fosc, posarem el llit, marcarem l'spawn i fora de càmera igual explorem una mica i fins aquí el primer capítol. No ha anat gens malament. Un diamant, dos diamants, tres diamants, quatre diamants, cinc diamants. Fins aviat!